mica d'anàlisi de la pretemporada. Si li hem de dir, ha sigut una mica llarga, podem dir, perquè que van començar el 16 d'agost, estem a 2 d'octubre, i bé, la veritat és que ha sigut, també la podem dir, lo llarga que ha sigut positiva, perquè s'han anat incorporant jugadors que els interessava, hem anat treballant els conceptes, la gent que ha composat nova, la gent que ja teníem, i la veritat que ha sigut llarga, però ja he dit profitosa. Dins d'aquesta temporada hem fet diversos partits, aquest ha sigut l'últim, contra Vilafranca, una bona Predator, un bon equip per tastar l'equip de cara a la setmana contra el Cajasol, i alguns partits previs que hem fet vam fer contra Gotis i contra Ceu, o sigui que la preparació de cara a lo que ve la setmana que ve la donem com a molt bona, positiva, treballant el que volem fer. Avui anem molt bé la Melé, per exemple, anem perfilant cosetes i ja dic, quadrant l'equipet perquè la setmana que ve comenci a tope. A veure, de cara al començament de Lliga de la pròxima setmana, perquè hem adelantat una jornada de gener a l'octubre per alliberar dates, perquè en aquella al gener és quan els nois sub-23 és quan més exàmens tenen. Llavors hem decidit fer una miqueta d'avançar partits. Llavors és un partit que no tenim referències tampoc del Cajasol, però en principi nosaltres el que hem de pensar és en la nostra feina, en el nostre treball. Estem treballant conjuntament amb l'equip de divisió d'honor, portem amb els nous entrenadors les noves idees que volen implantar, nosaltres estem treballant també amb aquesta direcció, encara que costa una miqueta els automatismes i una mica el tema de les tuixes que l'han canviat de cara a l'any passat, llavors ens està costant una miqueta, no? Però de cara al tema de Melé estem, la veritat, que força content. I seran partits molt disputats, perquè al canviar el format de competició ens ha tocat jugar contra 3 equips que van acabar l'any passat dintre dels 4 primers, que van disputar la Copa d'Or. Llavors serà una competició molt disputada i esperem estar en la lluita per ser dels primers.